Què tal, com esteu? Després d'aquesta aturada que hem tingut per aquests dies festius de Setmana Santa, tornem. I tornem parlant d'històries de mercats. Aquelles històries que ens sorprendran i també fent una mirada al futur. Nosaltres ho tenim tot a punt. I vosaltres, comencem! Ja fa 3 anys que el Mercat Central de Tarragona va reobrir les seves portes. Ara s'està treballant per potenciar el mercat de Torreforta i omplir les parades buides que encara hi ha. Quin futur és el dels mercats? Com han gestionat la pandèmia? De tot això, però també de moltes altres coses més, en volem parlar amb l'Ester Lozano, responsable del Nippo Sushi Bar. Molt bon dia, Ester. Bon dia. I també amb el Magí Rovira, responsable de la pastisseria Caljan. Molt bon dia, Magí. Bon dia. Escolteu-me, pregunta obligada, com heu passat tot aquest any de pandèmia? Com l'esteu passant? Perquè encara l'estem vivint, Ester. L'hem passat com hem pogut. Treballant, en els horaris que ens han deixat, amb ERTEs de treballadors. Nosaltres no el vam tindre gaire temps, només vam estar un parell o 3 de mesos amb treballadors amb ERTE, després els hem anat recuperant. I ho hem passat com hem pogut, treballant i acotant-se barres, bueno, el que ens han deixat fer. I vosaltres, Magí, el vostre cas? Doncs fent una mica d'equilibrisme. Això, com cada dia va canviant la informació que et donen, cada setmana es va actualitzant una mica, doncs fas el que pots. Intentes aprofitar aquells dies que saps que tindràs moltes vendes i amb la fe dels treballadors. Has pogut vendre mones, eh? Ara en parlàvem, sí. Has pogut vendre mones en guany. Aquest any, el gremi, bueno, tots els que ens dediquem a la pastisseria podem estar contents perquè hem pogut fer la campanya de Pasqua, que és, si no, la més important de la pastisseria, i et dona una mica d'estabilitat a l'empresa. La sensació és que amb el tema de la pandèmia, ara la gent va com a més als llocs de proximitat a comprar i s'acosta més al mercat. Vosaltres això ho esteu notant, Ester? Jo crec que sí, que hi ha hagut... Bueno, el mercat de Tarragona, la veritat és que des que es va rehabilitar la qualitat de producte, el que es ven allà, hi ha molta afluència de gent. Tenim control d'aforo i tot, o sigui que no. Sí que s'ha notat, jo trobo que ha tirat amunt el mercat en tot, sí, perquè a més tenim un horari bo, jo crec que ha tirat amunt, sí. Magí? Sí, ja, perdó. Sí, vull dir, hi ha una bona rebuda de la gent, és a dir, sempre va creixent una miqueta, poquet a poquet, però el bo és que vagi creixent, i sí que s'ha notat, no només al mercat, sinó a lo que és el comerç de proximitat, de que la gent ha mirat més a on viu, i les tendes que té al voltant i el comerç que té al voltant dels seus carrers. I això és bo. Això és bo per vosaltres. És bo per vosaltres i jo crec que també bo pel teixit comercial de la ciutat o del poble o d'on visquis. Que hagi tingut que arribar una pandèmia perquè la gent se n'adoni que té una botiga de fruites al costat de casa, doncs... Bueno, és una part positiva. Veurem si quan torni, si se li pot dir d'alguna manera la normalitat, això continua, perquè segurament serà un dels altres temes a veure. Però el mercat central... ara ho parlàvem, aquests anys, com bé ha comentat l'Ester, també s'ha convertit en un dels punts neuràlgics de Tarragona. No sé si vosaltres ho veieu així, Magí. Sí, és a dir, la força que està tenint el mercat a la ciutat, com també punt de comerç, és molt bona. És això, va creixent poquet a poquet. No sé quina equació o quina tàctica hauríem d'aconseguir per donar-li més força o més protagonista. Això ja és tema de gestió, però crec que l'evolució pot ser molt bona si encertem les tecles que tenim que tocar i definir bé com volem el mercat de Tarragona. Ester, tu com ho veus? Hem de definir el mercat, hem de definir els voltants del mercat, vol dir que hi hagi una aglutinació de botigues, de zones que els vianants puguin passejar i comprar amablement, que ara és una paraula que es fa servir molt, amable, que s'hi trobin bé, que hi hagi una qualitat de producte, que no hi hagi només botigues de xinesos, amb tot el meu respecte, però que hi hagi una bona qualitat, que jo crec que el mercat s'està aconseguint i les botigues, el que es ven al voltant del mercat
en gran part també, i això és el que hem d'aconseguir, que hi hagi un nucli fort, important, al centre de la ciutat, que llavors ja anirem baixant cap a l'Imperial i anirem fent, no? Però s'ha d'aconseguir un centre important. El mercat és un bon nucli dinamitzador, el mercat de Tarragona. El de Torreforta suposo que deu fer la seva funció a Torreforta. Encara estan en ello, però vull dir, no estic ben assabentada, però bueno, el que és el mercat de Tarragona està sent un bon nucli de gent que hi va i d'afluència de públic, i es té que aprofitar l'assumpte i que tot el voltant se faci fort. Vosaltres hi veu anar a parar, podríem dir, amb la nova època del mercat, quan es va passar de les carpes que portaven allí més de 10 anys al mercat renovat, per fi. Per què veu decidir apostar pel mercat central? I a més, amb coses que eren innovadores. Al vostre cas, el sushi, pots menjar allí i també pots comprar el sushi per emportar-te a la casa. Era una cosa que fins al moment no s'havia vist. Bueno, nosaltres ens vam tindre que plantejar què fèiem, perquè el meu marit i jo ja teníem una edat i ja no teníem energies per anar a Mercabarna. Nosaltres venim del món del peix, no teníem energies per anar a Mercabarna a comprar peix a la cofradia. Els nostres fills no s'hi dediquen amb això, o no s'hi dedicaven, al meu fill sí, i no teníem energia per fer-ho. Llavors es vam plantejar o deixàvem el mercat, que no volíem fer-ho, o fèiem un model nou. I nosaltres vam apostar pel sushi. El meu home ho tenia una dèria amb això i vam apostar per això. Era una porta oberta que aquí a Tarragona no estava ben tractada i jo crec que ho estem aconseguint bé. El producte que fem és de qualitat, és un takeaway i ho estem aconseguint. Vull dir, va ser un canvi, sobretot perquè veiem que el peix n'hi ha molta d'oferta al mercat. Nosaltres no teníem energia per entrar en competició amb ells i teníem que buscar un model nou i vam apostar pel sushi. El meu home ja feia molts anys que ho tenia entre cell i cell. Magí, el teu cas, com va ser? No, sabíem que volíem obrir alguna pastisseria o algun model de pastisseria a Tarragona. El problema és que mai saps on anar a parar a Tarragona. Hi ha... I és això que parlàvem abans, d'àrees definides, no? Doncs quan tu et mires Tarragona és molt difícil trobar quin punt vols obrir. I aprofitant doncs l'obertura del nou mercat, doncs vam pensar que per què no? Per què no ficar una pastisseria dintre d'un mercat? A veure què passava. També donava un punt... No, la paraula no és caché, no? Però és buscar un punt de la ciutat que sigui emblemàtic, que saps que hi haurà una rebuda de la gent, saps que hi haurà gent que hi anirà pel simple fet de que és el mercat de Tarragona. Que hi haurà afluència. Hi haurà afluència. I doncs vam decidir obrir allí per a veure què passava i quina evolució tenia en total. I a partir de les vostres experiències, que ja ho comentàvem, no és lo típic de sempre de només anar a comprar peix o només anar a comprar carn o embotits, sinó és una mica més ampliat, creieu que es comença a reinventar una miqueta el concepte de mercat tradicional que teníem fins ara, Magí? Li costa, per ara li costa una mica. A mi això també és depenent dels gustos de la gent. A mi m'agradaria que el mercat tingués més força una part de degustació. És a dir, que la gent pogués anar a dinar al mercat i no depengués... Sí que és veritat que ara amb la pandèmia tot això s'ha trencat, no? Sí, sí. Però no depengués de les quatre taules que hi ha dintre. Ha tingut que vindre una pandèmia per ficar terrasses al mercat, quan a dintre ja hi havia comerços, que es podia dinar. O podies fer, no un sopar, perquè es tanca a les 9, però un berenar... Un berenar sopar. Sí, sí. I tindre terrasses... Quan estàs envoltat de terrasses, doncs ha tingut que arribar una pandèmia perquè el mercat es plantegi tindre terrasses. Doncs crec que es va evolucionant, crec que hi ha la intenció d'anar creixent aquesta part, però no s'acaba de definir bé què volem o què es vol buscar allí.
Esther, no sé si vosaltres també aposteu per aquest model de degustació. Total, total. El nostre és un takeaway, ho tenim claríssim. No volem fugir d'aquí, però tenim la barra tancada des del mes de març. No, des de la van deixar obrir el 30%, crec que va ser el setembre i octubre, i després des del mes d'octubre que la tenim tancada. Diria que a l'agost, a l'octubre ja el van, bueno, ja pues, van tancar. Jo sé que me van parlar de la tercera onada, però bueno, des de, no sé si de setembre o d'octubre, ja he perdut la noció una mica del temps. Però sí, és important. I és important, i a més li dona un caliu diferent al mercat, la gent que pugui prendre's un vermut o es pugui prendre un pastís a les 7 de la tarda o un sushi a les 9, bueno, a les 9 no, a les 8, perquè a les 9 ja et fan fora. Però seria molt interessant que hi hagués, que s'apostés per la degustació i que inclús hi hagués una zona que quan les parades puguin tancar, que tanquin, que pugui haver una zona delimitada que la restauració o els que donen alguna cosa de degustació es pogués estar fins a les 10 de la nit o les 10 i mitja, per exemple, no? O que es poguessin fer més events, o que poguessis dir als creueristes que venien s'haguessin pogut preparar alguna cosa. Això és important, és un canvi de mentalitat, que no cal ser la boqueria, perquè no cal, no cal, però sí que és interessant i li dona una vida diferent. Tu, els divendres a la tarda, que la gent es quedava a fer la cervejat de dintre, hi havia un caliu, un ambientillo, ara està una miqueta més. Bueno, ara són les circumstàncies, aquestes circumstàncies, sí, esperem però... que en algun moment canvin. Però ara parlaves d'esdeveniments, de fet algun cop n'havíeu fet per Santa Tecla, jo sí, me'n recordo, i havien funcionat molt bé, no? Molt bé, era molt divertit i jo crec que se lluitarà perquè això no es perdi, perquè quan se pugui reiniciar la vida normal, això no es perdi. I l'any passat per Santa Tecla es va voler fer un invent de que la gent les tapes se les emportés a casa, però era molt complicat perquè... no estaven per festes, va passar Santa Tecla i no estaven per festes, no sé enguany a veure què passarà, però jo crec que se continuaran fent i tenien una acceptació brutal. No sé, era un dia magnífic el Tarragona del mercat de nit, era divertidíssim. Magí? No, més o menys va per la línia, però s'hauria de buscar el model a seguir en el mercat, és a dir, cap on volem, és a dir, si volem un mercat que vengui producte i tenir-lo, és a dir, model mercat-supermercat, ja està, allí el tenim, està fet, perfecte, ens quedem en el punt de confort, o, clar, jo dic el model de degustació, pot haver-hi, per què no, ficar uns esdeveniments cada 2 setmanes o cada mes, un, d'un concert, no sé, ficar una tarima en una part del mercat i fer-hi un espectacle. Al final és un recinte públic de la ciutat, no té per què ser només de parades de carn i peix i pastisseria i takeaway i cafeteries i tot el que hi hagi. És a dir, podem reinventar i crear-hi el que la ciutadania volgués o el que hi hauria, o inventar el que fos. Vull dir, al final és treure-li el màxim profit a una cosa que tenim allí i que ara per mi només està al 50%. Suposo que seria com una espècie híbrida entre el mercat supermercat que comentaves i el mercat de la boqueria, que són dos extrems. Sí. Seria l'extrem mig, no? Sí, el mercat de la boqueria és el mercat de la boqueria. Està a Barcelona, és un espectacle i la gent que hi passa a visitar i és molt bonic i tot. A mi, doncs no m'agrada. Sé que aquell model no el vull. Vull algú per la ciutat, no vull algú pels turistes perquè vinguin a fer fotos. Vull algo per la gent de ciutat, però pel mateix lloc que tu vens a buscar-hi un entrecot, doncs per què no passar-t'hi doncs un dia a les 10 amb un concert i prenent pastissos o prenent un ramen. Esther, com ho veus? Bé, que al mercat es fan coses, perquè es fan exposicions de fotos, sí, es fan entrega de premis. Ara, amb el tema de la dona, es va fer tota una sèrie d'entrevistes que van estar interessants i es fan coses. Però se'n podrien fer moltes més i tindre un mercat més viu. També és cert que falta que entri gent jove, com el Magí, no? que hi ha parades que encara estan... que les porten gent encara gran, no? I que... Sí, però això també té certa màgia, no? Sí, clar, té la seva màgia i té... Per això que
que un híbrid està bé, que hi hagi gent com el Magí o com el meu fill que vol tirar el negoci endavant i que té ganes de fer coses, està molt bé, i està molt bé que hi hagi la gent tradicional que t'agafa un pollastre, que te'l desfà i que te'l lliga i que queda preciós i que... O sigui, això està bé, però es té que obrir una miqueta a la ment i que se puguin fer concerts, com ha dit ell, tastos, receptes, cursos de cuina de Tarragona, per exemple. O sigui, coses que són petites, però que aporten gent, sí, sí, i porten cultura i aporten riquesa a la tradició, a home, ja es té que perdre. Sí, sí, sí. Vull dir, jo tinc una pastisseria i sé molt bé que hi ha gent que vol braços de gitano. Jo. Les vaig reclamar. I que volen mones. I del mateix joc que tinc clients que volen el braç de gitano o el gitanet de crema de tota la vida, hi ha persones pues, que volen una mousse de tres textures amb un cruixent i un interior líquid. Sí, doncs, sí. Està clar. Tens que saber com fer conviure aquestes dues parts. Però es poden fer moltes coses que no relacionades amb el menjar i sense el menjar. Es poden fer cursos de tallar o d'ensenyar a tallar o exhibicions de tallar pernil, per exemple, que és una cosa que al mercat de Tarragona hi ha bons pernils i bons talladors de pernils. Per exemple, ensenyar a tallar peix, en el meu cas el sashimi, ensenyar a tallar o veure com es fa, vull dir, són coses interessants. Ja van estar fent cates de vi amb grups i van estar bé, el que passa és que bueno, tota la pandèmia tot això ho ha parat i es tindrà que tornar a arrencar i es tornarà a arrencar, no sé quan, però es tornarà a arrencar i es faran coses interessants. Ara, malauradament, està tot trist. Tenint en compte la pandèmia, totes les circumstàncies que tot s'ha hagut de parar d'alguna manera, com veieu el futur? És a dir, creieu que un cop, com ara comentaves, es torni a arrencar, la gent s'hi afegirà ràpid o hi haurà respecte, per dir-ho d'alguna manera, de gent de dir, uf, ara aquelles aglomeracions que hi havia, perquè jo me'n recordo la Santa Tecla, que hi havia una gentada a lo del mercat de nit i que estava ple. I, ara aquestes aglomeracions no em venen tant de gust, Esther. Jo crec que trigarem uns anyets a poder fer una concentració tan massiva de gent en un lloc tan tancat. Possiblement es faran, però tindrem que donar sortida a l'exterior, en taules, i fer coses a l'exterior. Jo dubto que en els propers 3 o 4 anys, penso, no ho sé, puguem canviar de xip tan ràpidament després d'haver estat un any o dos anys com estarem, marmats de... i amb por i amb mascaretes, tot això encara ho portarem una temporada, i tancar la gent en un recinte i aglomerar 15 o 20.000 persones serà difícil. Es farà, es faran coses. En petit format, fora, dintre, aprofitant la plaça Corsini, que és espectacular i que té, que ara li ficaran unes marquesines, que serà xulíssima. O sigui, es faran coses i farem coses. Enguany jo crec que anirem a baix format, l'any que ve ja veurem si es pot recuperar alguna cosa, i tot dependrà de vacunes i d'obertura de coses i d'establiments, no sé, està tot a l'aire, és que no sé què dir-te, perquè fa una setmana estaves fent el vermut a Torredembarra o a Tarragona i ara ja no el podrem fer, vull dir... No. Què t'he de dir? Nosaltres sí, perquè som la mateixa comarca ara, anar a Cambrils ho tenim més difícil. Sí, vull dir, no sé què dir-te, les ganes estan i jo que estic a la Comissió Mixta del Mercat, ganes de fer coses les tenim, i ara per Sant Jordi s'està parlant de fer coses xules dintre de la pandèmia, però clar, la gent després com quedarà de tocada de la butxaca, quins hàbits haurem adquirits de comprar online, tot això amb un any i mig o dos anys de tancament, d'estar davant del teu ordinador clicant cada vegada que te surt un anunci al Facebook o a les pàgines web, com ens passarà la factura als comerços petits de les ciutats? No ho sé, està per veure's. Magí, però les terrasses es quedaran. Les terrasses es quedaran, espero que es quedin. Estan a l'exterior, deixem-les. Jo crec que en el moment en què obrin la venda, allò serà una bogeria, sincerament. És dir, per una banda tindrem el que podria ser un mercat de nit, no? És el que hem dit. Hi ha molta gent que potser porta un any
si comencem a sumar fins que es solucioni, doncs potser portarà 2 anys i mig, 3 anys, si fem cas al Bill Gates, al finals del 2022, crec que va dir, portarà 2 anys, 3 anys sense... facturant el que li donen de l'ERTE, si li donen bé, perquè si li donen malament llavors li tornen a treure i té el follon que ara es trobaran amb la renda. Però tot el que siguin coses gratuïtes, entre cometes, no? Podem tenir un mercat de nit amb un concert, no vol dir que tinguis que consumir, és a dir, pots entrar a veure el mercat, si la cervesa la farà, tot el que sigui, però crec que les aglomeracions tornaran a haver-hi. És a dir, jo crec que en el dia en què diguin tornem a fer Santa Tecla, això serà una bogeria. El dia que es faci una baixada de l'àliga, a veure com la fem. Sí, perquè sí. Cal pensar... Com un ha... pollo sin cabeza. Sí, és a dir, hi ha tot un seguit de gent que té moltes ganes de fer coses, entre jo m'hi fico, clar, vull dir, poca vida social feia, si m'atreus la cervesa de les 7 de la tarda amb els 4 col·legues quan els podia veure, doncs això m'ella molt. Llavors, sí que és veritat que aquí hi ha aquests hàbits que ara, inconscientment, portem tota la vida intentant lluitar contra aquest hàbit de comprar grans cadenes d'internet i que ara les estem potenciant molt. Bueno, clar, és el que hi ha. Si no me'n puc anar a veure mobles, jo, per exemple, ara que justament agafava i m'ha comprat una casa i m'ha vindre el Covid, doncs tinc que moblar la casa. Doncs bueno, doncs la casa no la moblo, perquè no puc anar a veure ni làmperes aquí a la comarca de dalt. Doncs jo crec que sí que la gent es volcarà molt, però el que són els projectes aquests que volem fer al mercat o que hi havia les cates de vin, tot el que requereixi certa aportació econòmica, caldrà veure quina participació dona la gent, depenent de lo que es quedi, de lo que li hagi mallat la pandèmia. Doncs esperem que tots aquests projectes es puguin fer més aviat que tard, que la gent respongui bé. Moltes gràcies per venir, gràcies. Esther, moltes gràcies per venir, gràcies, Magí. A vosaltres. I hem de dir que heu deixat aportacions molt interessants. Bueno, a veure si es poden dur a terme i el Bill Gates s'equivoca. Sí. I al final d'enguany podem fer amb que sigui un Nadal algo més divertit, que el Nadal enguany, amb totes aquelles casetes que es van fer fora, la gent va fer les cues fora, es pot modificar encara, es pot arreglar una mica més. Bueno, ho vam treure com vam poder, vull dir, la veritat és que no es podem casar. Doncs veurem el Nadal i veurem l'estiu, que tenint en compte que així com volen deixar la plaça Corsini coses fora, segurament s'hi podran fer. Moltes gràcies als dos. Gràcies. Gràcies a vosaltres.